que hi ha més de 1.500 baixes en l'àmbit d'autònoms menors de 30 anys. La xifra exacta són 1.508 autònoms menors de 30 anys que s'han donat de baixa. Per tant, per la nostra confederació, una xifra molt preocupant, que continua la línia de lo que venim denunciant tots aquests anys de crisi respecte a lo que fa a les polítiques d'emprenedoria tant a casa nostra com a nivell del conjunt de l'Estat, i en el que venim dient que darrere de grans anuncis, de grans propostes i de grans mesures només n'hi ha, només n'hi ha fum. Des de que va començar la crisi, l'any 2008, fins al segon trimestre d'aquest any, 212.000 treballadors autònoms menors de 30 anys s'han donat de baixa al conjunt de l'Estat. Nosaltres hi creiem, primer, que els governs, si tant diuen que estan compromesos amb l'autoocupació i l'emprenedoria com a generació d'ocupació, i analitzem les dades que estem veient, sobretot d'ocupació en la franja de menys de 30 anys, per nosaltres el que cal és fer polítiques que siguin reals i mesures que realment potenciïn a l'emprenedoria del nostre país i a nivell de l'Estat. Totes les que són les mesures que realment podríem donar aquest aigua que necessita l'emprenedor, estem parlant de finançament, estem parlant d'un entorn tant des d'un punt de vista fiscal com des d'un punt de vista de protecció suficient per poder garantir que la gent pugui donar el pas a l'emprenedoria i pugui assumir riscos, però bé, sense totes aquestes mesures, al final el que estem veient és la davallada que està visquent aquest col·lectiu. Nosaltres demanem dos mesures que són per nosaltres fonamentals. La primera, una quota reduïda en l'àmbit de la Seguretat Social. Estem parlant de no més de 75 euros, demanem un tipus reduït de l'IRPF del 7%, que realment pugui garantir liquiditat davant de la manca de finançament tant públic com privat per a emprenedors, doncs bé, una mesura que pugui donar una certa liquiditat a l'autònom en el seu dia a dia. Una altra qüestió per nosaltres molt important, la capitalització de l'atur. A dia d'avui, pràcticament, l'emprenedor l'únic que disposa, en el millor dels casos, és la possibilitat d'agafar el seu atur d'un sol cop i poder agafar aquests diners i, diguem, intentar financiar el seu projecte. Per tant, la capitalització per a l'àmbit d'emprenedors tindria que ser del 100% garantida. Ara n'hi ha unes limitacions, de fet estan al 80% per al col·lectiu d'emprenedors, però se tindria que ampliar fins al 100% i que realment aquesta quantitat, l'autònom, ja que ell ja l'ha generat com a prestació d'atur, pugui agafar-la d'un sol cop per finançar el seu projecte.